La identitat és el conjunt de trets que caracteritzen a una persona o a un col·lectiu i aquestes característiques les diferencien de la resta. La identitat digital fa referència a qui som a la xarxa. Tota l'activitat que cada persona genera a la xarxa conforma una identitat. No es compon només d'allò que publiquem a la xarxa. Hi ha una part molt important de la nostra identitat que es configura perquè uns altres diuen de nosaltres. És a dir, allò que som per als altres a la xarxa i el que diu la xarxa que som als demés. No només es tracta del que fem a la xarxa, sinó qui ens influencia i a qui influenciem. Però no només som a la xarxa, també estem. La presència és la percepció d'estar físicament en un entorn digital. Però a la xarxa no estem sols, per això també parlem de presència social. La sensació d'estar en un entorn digital amb altres, amb l'habilitat de comunicar-se i d'interactuar socialment. La construcció de la identitat digital està lligada al desenvolupament d'habilitats digitals i a una actitud activa a la xarxa, participativa, oberta i col·laborativa. Hem de ser conscients que el que es fa a la xarxa té conseqüències en el món real i viceversa. Dins la xarxa socialitzem, ens relacionem i treballem en grup. Creem una identitat vinculada a la cultura digital. L'oferta d'oci, de negocis i de comunicació generen milions de dades personals que contribueixen a crear noves identitats en entorns digitals i deixen l'empremta digital. Parlem de dades personals, imatges, notícies, comentaris, gustos, amistats, aficions. Les dades ens identifiquen i proporcionen el nostre perfil online. Per això ens convé fixar-nos en els elements d'aquest perfil. Per exemple, el nick és el nom que ens identifica. Ens preguntem, en quin nom et dones a conèixer? És real o fictici? Què diu de tu? Un altre element és l'avatar. Quina imatge et representa el perfil amb la que t'identifiques? Què diu aquesta imatge sobre tu? També ens podem fixar en allò que publiques. Quin tipus de coses fas? Com ho dius? Com les dius? Quins serveis utilitzes a la xarxa? Correu electrònic? Xarxes socials? Per què els utilitzes o per què no? Els serveis on no tens presència també diuen molt de tu, dins de la identitat digital. Què ens pot ajudar a construir una identitat digital? Una bona gestió de la identitat digital és clau per tenir visibilitat, reputació i privacitat a la xarxa. La visibilitat pot ser positiva o negativa. La reputació recau en l'opinió d'altres. Per exemple, quan valorem les opinions, quan volem fer una reserva d'hotel, i això es fa més creïble o no. La privacitat de les dades personals i de l'ús que es pot fer d'aquestes dades, com per exemple posar una adreça de correu electrònic per participar en un concurs. Bé, a mode de resum, direm que la creació responsable de perfils a les xarxes socials, pensant quines dades es publicaran i diferenciar el perfil personal del professional. La presència a la xarxa o la no presència ja constitueix part de la teva identitat digital. És essencial ser conscient de l'entorn web on participem i que ho fem èticament. La revisió periòdica de la identitat digital, en buscar-vos a Google, mirar quina informació està donant a les xarxes socials i sobretot demaneu ajuda si sospiteu que algú està afectant la vostra identitat digital.